sistema pneumàtic. De fet, és un piano normal que es pot tocar com un piano i té incorporat aquest mecanisme. El mecanisme consisteix, bàsicament, en una manxa que fa que xucli l'aire i el faci passar per aquesta barra que té 88 forats, tants com tecles té el piano. Quan col·loquem el rotlle, el que fa és desenrotllar-se i els forats que hem vist, que són els que tenen incorporada la melodia, passen per davant de la barra i si coincideix el forat de la rotlla amb el forat de la barra, l'aire entra i per 88 tubs va parar a 88 vàlvules que al moure's per unes palanquetes fan que es premi la tecla corresponent. Aquesta pianola va entrar a la Biblioteca de Catalunya arran d'una compra l'any 2009. El que passa és que posada a disposició dels usuaris per gaudir-ne no la van poder tenir fins al 2010 perquè va passar un procés de restauració. A la Biblioteca de Catalunya hi ha actualment 1.676 rotlles de pianola que han arribat aquí per diversa procedència. La majoria han estat donatius particulars, d'altres han estat compres i els darrers que han ingressat han vingut per subhasta. Podem documentar-nos amb bibliografia relacionada principalment amb aquests rotlles importants, rotlles d'artista, a través de la bibliografia disponible. Posem un rotlle cada dia amb una triple finalitat. Primer, per saber en quin estat físic estan els rotlles, perquè fins que no els col·loques i es desenrotlla no ho saps. Segon, per enregistrar el so, cada dia fent una còpia en MP3 del rotlle que sona. I tercer, per donar la benvinguda als lectors més matiners, perquè això ho fem anar cada dia a les 9 en punt.